¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Ets un criden? Sí. La petita gallina de Vikram. Ai, gallina. Gavina. Pues... Últim dia, avui sí. Vamos! Typical Norway weather. Estan aixecats, tot arreu. N'hi ha des de 10 metres fins a baix a terra. Un altre per quart. El micro, tio, molt bé. Especialitzant, així, no? Boig. Oh, se m'ha escapat! Presenta quan el pugis. Sí, ho puc agafar. Taronja els agrada. Quasi ret, És un cases. Vigila, Estan mirant, també. Home, està bé. Oh, de més tamany de nevera, Tito, no? Ja. Això aquest fill de puta és sec. Tito? Quants anys queda? Te farem una foto, no poder? Ja seria hora. Uita el que surt! Hòstia, el carbonero! Espera. Hòstia, el viu. Uita! Oh, perdó, se m'ha anat molt la pinça. Ho sento. No tornarà a passar. Mira, hauríem de picar. Sí. Oh, godverdomme. Ronis. Ara sí que és bo. Taronja, Ara, aquest és bo, falla. Aquest és bo. Aquest és bo, fan-los.
¡Puta, tío! Estava aquí dalt, tio. Jo crec que els apretes massa quan els puges sang. L'altre. Jo pesco sense àcids, Ara sí, Aquest el faré despacito. És més bo l'altre, tio. Sempre passa igual. Va. Sí o no? Això pesa, tio. Que us dic agafar-lo? Uau, el que hi ha aquí, col·lega. A sota? No, a dalt. Però si més aigua, tio. Què, t'ajudo, Ciro? I tu com vulguis, carbonirós. Ah. Veu ela. Està menjant, No. Està ple, ple. Algú té el drap controlat? Però tu, els angles. En Ciro? Tia puta, sembla una truita de pantano. En Ciro mai és prou. Puja'm i ensenya'm a la càmera. Cot a micro cheating. Good cot. Bye bye cot. Ricardo no el corrent no amarranar aquí, però sí. Avui bacallà, nuggets de bacallà. Spaghetti. Fina pasta italiana. Possible Hollywood picada? Què, no? Sí. Sí que hi ha, sí. O Hollywood o cosa. Hollywood. ¡Oh! ¡Váyate a nada! ¡No me jodas! ¡No me jodas, tío! Diu, guapo, tito? No, 4 quilos com. Rècord o no? 3. 2 i mig. No és guapo. Està prou bé, tio. Hòstia puta. L'has vist les sangles, tu? Ho he vist, ho he vist. Que s'ha d'enxapat de puta al mort. He fet la canya per si passa alguna de les gràcies sangles. A 10 metres hi ha bacallats així grossos, tio. Guapo, tio. Tinc una foto sangles, tio. Més o més és així que la... Has vist que aquí el muntatge que faig servir? Mira, Se m'ha trencat la cua i l'he enganxat aquí a l'am. agafa la canya. Ja, així és aquest claret, Claret, hi havia un muntatge, no? Ah, molt més. Molt més, tio. Hem de tirar pel bar, això. Hòstia, Tito, fes una foto, que no l'he clavat, corre. Se m'escaparà. Més angles, més! Bicot? No, joder. Cago en la puta, tio.
Tècnica secreta. És més petit. Pujar en cop. Tira la barca. És que no veig el fil. Tira enrere, Biel. Tira enrere, tira enrere, tira enrere. Deixa una mica de fil i passa per sobre les canyes, si no. És un cot robat. Home, n'és pas petit, però. No l'enganxo per la boca. Bueno, no està malament, no? Home. Tio, la cara, tio. El que has capit el bacallà. He fet les... Ha vingut una bafarada, tio. Quiet, però absolutament quiet. Encenent del pit. Tot o calma? Ja? No, bacallà. Oh, bacallà guapo. Bacallà guapo. Molt bé, Tito. Bé, Tito, bé. Epa! Vinga. Vamos! Ah, bona, Tito. Bé, Tito! Un totx amb bacallà, agafa aquí, tens el ferro. Aquest és per sopar o no? Te'l guardarem. Bé! Vamos. Sí! Molt bé. Vamos! Guapo! Feo! Ja ho la sabia fer. Algun Déu. No, home, Sí, el que també, allò que ja reculls ja està dins. si és important que estiguis parat, que el fil passi recte amb la canya. Perquè si no el vinil neda malament. Saps què vull dir? En principi, si estàs parat, el vinil neda molt poc. Amb aquesta deriva que teníem... Doncs Amb la deriva que teníem ara aquí, tu creus que nedava gaire? no, no evacua. No n'hi ha prou. Però sí que és important que el fil passi recte amb la canya. Perquè si va al costat, no... Trobo. Això és important. Sí, sí. Perquè et fiquen igual però no es claven. O sigui, semblaria contraproduent però no ho és. L'any passat els vinils res d'àcis, Mira que jo havia vist tots els vídeos amb àcis i vaig presentar-me amb unes poperes així com porteu vosaltres i m'han dit, el guia m'ha dit, això fora. Per Hollywood això fora. Carbonero Fishing. Anem a provar la punta a punta de tot aquí, aquella que he dit al final. Compara línies que deies. No hi ha pinta de... Yeah.
Carbon. Carbon. Atenció, la pesca de l'esponja al tròpic. Al tròpic no. Norway sponge. Si us va bé ens hauríem d'acostar. Sí, perquè trec la meva esponja. Voy. Joder, estava lluny, eh? I tot? Sí, sí, sí. Tot tens. Ja ho has notat per la picada? Sí, el tipus de picada. Oh, porta un múscul. Menja-te'l. Aquest no té petrol. Ah, no, està... Però com s'enganxa amb un puto black minus sense Perquè saben. Jo crec que això està... Està a l'acecho. No, és com una planta, saps? Ara ho veus així tancat perquè està en modo protecció, però si no, saps com l'anèmona que s'obre així? I quan li toca el vinil els deu tancar. O és que els foten està ple. A l'aigua, foto supeta que tenim una canya anar pescant. Ultra mega parat. Super red. Oh! Mega red, Carlos! Tito! The king of the red, tio. T'has desbancat, eh? Descomunat, tio. Estàs desbancat, Tito! Descomunat en un moment. Però tu també? Estàs desbancat. T'hauries de ficar allà on són ells, perquè la... Vols que li faci jo? Ves que a mi no Tranqui, tranqui, ja li faig, no pateixo. Jo ho faig per dues maneres. Segur, sí. Uah, boig! Recollim per treure, tio. Com pot ser, tio? No em pressionis. Mica en mica. Un de dos, que t'ha de fer tres. Fins a 10. Un carbonero. Boig! Per rècord carbonero. Hola! Foto. Aquest volia molt de mambo, no? Sí que vols dir? Sí, perquè m'he agafat a mitges aigües. Aquí es veu com el cul, aquí, tio. Sí? No tinc una bona llum aquí. T'has de ficar. Puja la canya. N'hi ha, sí. Ara sí. Oh, tenim la foto ja, eh? Ara. Ja el tinc! Ah, deixa. Ja n'has fet una, no? Una altra. Hi ha el sol de darrere, perquè hi havia un... Feia rato que no robava res ja. Sí. Però raro, tio, robar un d'aquests amb un Black Minnow. Merda, banca. No enganxa. Ara m'està venint un del fet que m'he tirat. Oh, bon tamany. Ja, presenta, Biel. Bé. De terramso. Boig. Tira-t'hi. Tira-t'hi. Will. Black marra. El nom dels teus vinils és Black Marra. Black Marra. Cap a terra no, ens empenya amunt. Com aquell que usaven superfície. Ha de vist una foca. Un sangles.
Caqui pel boter. El caqui aquell vermell... No, caqui gris com dorat. Poder? Sí, que l'he cardat a 15 metres, que el veig a 15 metres. Pues estan aquí, els veig, Buscant cuquets. La becada nòrdica. Tenen trobat alguna cosa? Tito, ve! Què fa aquí davant, si vol? No és pas una cosa. No, és un bacallà gros. No freno molt fluid. No. No sé com es mou. Sí, guapo, no. Come li davant, Tito? Sangue les té. És que si no el creuré jo. Què vols dir el creuràs? Jo també estic tirat, que vols que faci recull, i vine per aquí. Aquest és guapo, Aquest, ara vull. Ojo, aviat. I jo el teu fill. Espera't, que m'has... El treu i no. Uah, ja t'he enganxat. Hòstia, puta sangles, tio. Ho he dit, Tant, No està enganxat, puta. Però sí que és un jalo, puta. Ah, pinta, Sí. Tito, ve! És que no s'emboliqui i que se'n fiqui després a les anelles, Ah, si passa això... Jo, no sé cap del jalo. Què vols que faci ara? Doncs mirarem com ho desenganxem. Vols que salti al mar? No, passa per aquí davant, fica't a la punta del costat de l'envial. I no s'hi pots fer aviat. Aquí davant, no? Et trec canyes o alguna cosa? Com aquí de canyes aquesta és difícil. És un Hollywood. És un Hollywood. Pots fotre allà darrere? I tant, que és un jalo. Ja que has fet un bacallà, tio. Que es costa cap. Perquè si és un bacallà serà guapo, Record, no, Tito? Especialitat en bacallà gros. No sé, veus aquests copets de cap? Ja. Hosti, jo no diria que sigui... És un bacallà de 10 quilos, tio. De 5 no, perquè de 5 de 3 no tinc impactat. Sí que és un bacallà, Això era un bacallà robat, Tito. Dofí. Espero que no. Té collons, sort que ens hem quedat sense gasolina. No ho saps mai, que si es covat a l'altra canta. I tot. Boig! On té el ganxo? On té el ganxo? Sí, fàcil. Però no estic segur que m'agrada. Tito, ve! Molt bé, Tito. Vull una foto. Encara és més gros que l'altre, aquest, I jo el vinil, sí. He fet la foto primer, que no perdi colors. Teu? Vale, aneu. Vinga, que enganxo això, Ja? Que torno, però. No sóc car, no. Poc heu muntat aquí, tio. Pagarera, tio.
Quan has muntat cirurgia. A més de els bacallans hem vingut poder, jo què sé, 100 d'avió. I què ho és, Big sponge. Ja em treu el cap, Tito. Ensenya, Biel. Big fish. Que no se'n pixi sobre. Merda. Saps què em molaria fer? Costa-la més. Tu te'n vols escolta i tant. Ai, ai. Bon bacallà, Un bacallà, nen? Ja fem un bacallà. Ja per agafar aquest vídeo. Podem pas filmant. Hem de la polla mentre veiem el bacallà en fil. Hem de portar un fil. Visto popping aquí. Mentre que és una sàrbia. Veure. Ja. Va. Que guapo, sí. Un déu. Oh! El més gros de tots. Oh! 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 És de molt biscot, Boig. T'ha el meu, Porta la bàscula. Pot ser. Big got. Aquest és de molt biscot. Tio? Va, sí. Parasitat a les agalles. Sí. Jo t'he dit 6,5 i fa 6. Aquí. 6 de justos, però no para. Para. 6, 160. Molt bé, Ciro. Em faig una amb la GoPro i després... Sí. Vigi el fil. És el pare ret. The King of the Reds. Res més serà un ret després d'això. Sí. En Ciro? Ensenya'm. Deu porro sangre. Deu porro. Sí, ha fet l'acció del círcle, no? Sí, clar. No, que som l'Ari i Antoni, tio, vostè, si no el maten per la casa i dius que molt suport un penjat, és molt tio. Les fotos sou de fills de Paula, tio. Home, ja ho tenim cert. Si no hi ha cola. The most big pigger. Bye, Lofoten. Ai, Lofoten. Bikran. Està molt bé. És com si fossin vaques que s'han escapat. Ai, vam fer la forma. Tienes que comerte un trabajo asqueroso por esa mierda que te suelen pagar. Y en cuanto te pones algo revoltoso, llega la madera y su amabilidad. Separa los pies, levanta las manos, cierra la boquita y mira la pared. Toma democracia, come libertad, come democracia, traga libertad. ¡Oh, gloria! Si esto es ser libre, yo soy el Papa. Menuda banda de macarras. Toma democracia, come libertad. Come democracia, traga libertad. Y un os es algo bueno en la moda militar. Un os es algo en negocio de matar. 1, 2 y 3, víctimas ensangrentadas. La función del miedo sigue siendo vital. Toma democracia, come libertad. Come democracia, traga libertad. ¡Oh, gloria!
apagues la tele o tendrás que pensar. Toma democracia, come libertad. Come democracia, traga libertad. ¡Oh, gloria! Si esto es ser libre, yo soy el Papa. Me lo vas a contar. Menuda banda de macarras. La democracia y sus valores. Me lo vas a decir. Vaya cuadrilla de cabrones, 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 cabrones. La democracia me lo vas a contar y sus valores. Me lo vas a decir. Vaya cuadrilla de cabrones. Si esto es ser libre, me lo vas a decir. Yo soy el Papa. Me lo vas a contar. Bendiciones y buenas noches.